Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. L'Ajuntament de Berga i l'empresa responsable del subministrament d'aigua a la capital berguedana, Sorea, han tallat l'accés d'aigua a la xarxa. Segons han informat fonts municipals, les darreres pluges han provocat una incidència en la captació que provocava la terbolesa de l'aigua. Per això, des de les 11 del matí, s'ha decidit tallar el subministrament fins que resolgui el problema. Segons les mateixes fonts, el tall s'ha fet abans que l'aigua tèrbola arribés a la xarxa. Aquesta no és la primera vegada que Berga ha de tallar l'aigua per problemes amb la terbolesa. En aquests moments, Berga està a l'espera que es completin les obres de portada d'aigua de l'embassament de la Baells per tal de deixar de dependre de l'aigua procedent del canal industrial. Està previst que aquesta portada estigui en funcionament aquest estiu. Això resoldrà els problemes que té la capital berguedana amb el subministrament quan hi ha sequera, ja que fins ara depèn del canal, una infraestructura antiga i molt degradada que sovint dona problemes que han de comportar el tall de la xarxa. Un estudi impulsat pel Patronat Municipal de la Patum i l'Ajuntament de Berga i finançat per la Generalitat de Catalunya, presentat el passat dissabte a la tarda a la sala de plens del Consistori berguedà, posa de relleu el valor històric i artístic de les peces de la comparseria de la Patum. El treball, que inicialment s'ha centrat en la guita grossa i l'àliga de la Patum, determina, si més no, en el seu aspecte policromàtic, que les dues figures de la festa berguedana per excel·lència tenen més de 200 anys d'antiguitat. Els tècnics que han treballat en l'estudi reconeixen que no hi ha cap tècnica que pugui interpretar amb exactitud els anys de les dues peces de la Patum. En una sala de plens molt atapeïda de berguedans interessats en conèixer les conclusions del treball, la coordinadora de l'estudi analític de les peces de la Patum, Violant Bonet, ha presentat amb detall tots els passos que s'han seguit a l'hora d'analitzar la guita grossa i l'àliga de la Patum de Berga. L'estudi ha aportat molta informació que es desconeixia de les dues peces, però no s'ha pogut determinar amb exactitud en quina època han estat construïdes. Se sap, no obstant, que les dues figures emblemàtiques de la festa han patit múltiples restauracions al llarg de la seva vida i pels pigments i pintures utilitzades s'ha pogut concretar que ambdues tenen més de 200 anys d'existència. Entre altres aspectes, l'estudi ha pogut desmentir que l'àliga estigués afectada pels corcs o bé que el seu cap fos més fràgil del que semblava a cop d'ull. El treball conclou que l'estat de conservació de la figura és excel·lent. L'alcalde de Berga, Juli Gendrau, i la coordinadora de l'estudi, Violant Bonet, han coincidit en manifestar que l'estudi permet, més enllà de l'aspecte sentimental que els berguedans tenen per la seva festa, valorar la importància històrica i artística de les peces de la comparseria de la Patum de Berga. No hi ha cap planificació prevista, però Gendrau considera que s'hauria de poder realitzar aquest mateix estudi sobre la resta de les figures de la comparseria de la Patum. El Pla Comarcal de Muntanya va ser aprovat el passat dimecres, dia 14, per unanimitat en el ple del Consell Comarcal del Berguedà. El projecte, que ara entra en fase d'exposició pública, preveu una inversió de 568 milions d'euros a la comarca en els pròxims 4 anys, fins al 2012. Els plans comarcals de muntanya són documents que recullen les inversions estatals i autonòmiques de les 10 comarques pirinenques i prepirinenques de Catalunya. L'últim pla comarcal aprovat va tenir una vigència del 2001 fins al 2005. El pla, entre d'altres, recull el desdoblament de la C16 fins a Bagà, el polígon del Ban o el nou Institut de Berga. Ara s'obrirà un termini de 2 mesos per tal de presentar-hi al·legacions. El programa d'actuacions al Berguedà aplega 64 línies agrupades en 35 programes que suposen una despesa total de més de 568 milions d'euros. Unes altres 16 línies d'actuació que també incideixen sobre la comarca tenen un àmbit d'aplicació que depassa els seus límits territorials, per la qual cosa els imports no estan comptabilitzats en el document. La millora de la xarxa viària és de llarg el capítol que s'endú més diners en el còmput global de la inversió.
El Consell Comarcal del Berguedà, tot i que va aprovar inicialment el document, també es planteja algunes al·legacions sobre el document, ja que els serveis tècnics ja hi han trobat alguns errors en el seu redactat. Tanmateix, l'ens comarcal vol que aquest document sigui debatut amb el teixit social i econòmic de la comarca i amb aquesta finalitat farà arribar el projecte a les entitats socials, culturals i econòmiques del Berguedà perquè aquests puguin incorporar les al·legacions que considerin oportunes. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.